Molt bones a tots i benvinguts un dia més a Nintendo Hype. El meu nom és Roger i us porto un repàs ben fresc a les notícies més destacades de Nintendo en aquest mes de gener. Esteu llestos? Som-hi! El passat mes de novembre es va llançar al mercat el Shin Megami Tensei V, un jocàs que va ser nominat al millor joc de rol dels The Game Awards i que és notícia uns mesos després gràcies a la seva gran xifra de ventes, ni més ni menys que 800.000. En aquests moments deu rondar ja el milió de ventes, i aquí ens n'alegrem moltíssims, ja que Nintendo Hypers es tracta d'un joc molt interessant i que de ben segur que us deixarà bocabadats si li doneu una oportunitat. Recordeu que el teniu disponible en versió física i en versió digital. Si el rol no és lo vostre, no us preocupeu, perquè el catàleg de Nintendo és ben extens i n'hi ha per a tots els gustos. De fet, si sou amants del retro o simplement voleu redescobrir una perla de terror i aventures nascuda l'any 1999 amb una edició remasteritzada plena d'extres que van més enllà de la millora gràfica, com són 3 nous nivells, millores en la jugabilitat, nous enemics i molt més, tindreu oportunitat de fer-ho ja mateix, doncs el joc ha sortit a la venda el dia 17 d'aquest mes de gener. El podeu trobar, de moment només en format digital, a la Nintendo eShop a un preu de 19,99 i un pes de 5,5 GB. Gaudiu-lo moltíssim! Ens apartem un segonet del videojoc com a tal per parlar del joc. Com ja sabeu, fa un temps que Nintendo col·labora amb LEGO per aportar la vida al nostre fontaner preferit. Hem tingut packs i packs i packs on en Mario sempre n'ha sigut el protagonista, fins que ha arribat son germà a posar les coses en ordre. Ja podeu comprar a les botigues el set d'expansió de Luigi's Mansion, amb el bo d'en Luigi com a protagonista. Als petits, i no tan petits, segur que els hi encanta. Els videojocs són meravellosos. No us deixeu enganyar per titulars que els culpen de tots els mals del món. L'última prova és la col·laboració, inesperada del tot, de l'Animal Crossing amb el Museu del Prado de Madrid. L'entitat ha creat una illa dins el joc que permet als jugadors i jugadores de tot el món descobrir una de les col·leccions que s'exposen a Madrid, més concretament, les pintures negres de Goya. Una manera de poder accedir a un lloc que als catalans ens agafa lluny, i quina millor manera que fer-ho des de la nostra Nintendo Switch. Això sí, la resolució de les pintures no serà la millor del món, així que si voleu fer una ullada més a fons, us recomanem que feu recerca a Google. I tornem cap al videojoc, concretament el videojoc gratis, una paraula que ens encanta a totes i a tots. Com ja sabeu, de tant en tant Nintendo té una mostra d'efecte en forma de prova gratis per a tots els subscriptors de Nintendo Switch Online. Hem pogut provar jocarrals com Splatoon 2, i fins al dia 1 de febrer podem provar Terraria, un indie aclamadíssim i que val cada euro que costa. Si pel que sigui disposeu d'un compte americà de Nintendo, en aquest mes de gener els subscriptors de l'altra banda del toll han tingut disponible una prova del Captain Toad Treasure Tracker. Heu de tenir en compte que, tot i no tenir una subscripció a Nintendo Switch Online, podeu optar a provar una setmana del servei, així que potser podria ser una bona excusa per provar el Terraria. El proper 25 de març, la nostra estimada boleta rosa arriba a Nintendo Switch amb un joc superambiciós. Kirby i la Terra Oblidada disposa ja d'un tràiler on se'ns hi detalla la història, el funcionament, els gràfics, els enemics i fins i tot els superpoders. En aquest cas, tindrem el Kirby rondant pel que sembla un món postapocalíptic que ens recorda visualment a l'aclamat Super Mario Odyssey. En aquesta aventura, el nostre objectiu serà alliberar els amics d'en Kirby a mesura que avancem en la trama. Sens dubte, un dels llançaments més importants del primer trimestre de l'any. I a vosaltres, us agrada en Kirby? Deixeu-nos un comentari amb el poder que més us agradi. Per cert, en Meta Knight també hi serà. És brutal! Com ja deveu saber, tot i que el passat mes de novembre van sortir els remakes del Pokémon Diamant i el Pokémon Perla, el competitiu de Pokémon segueix centrat en les entregues de la vuitena generació, Pokémon Espasa i Pokémon Escut. Constantment arriben codis que, en forma de regal misteriós, ens donen algun que altre Pokémon, ja siguin especials pel competitiu, legendaris o shinies. En aquesta ocasió tindrem una barreja de les dues últimes, i és que s'ha anunciat que durant la celebració dels reptes internacionals de febrer, març i abril es farà entrega de les versions Shiny i de Galar de les tres aus llegendàries Articuno, Zapdos i Moltres. Recordem que aquests Pokémons eren exclusius d'aquells i aquelles que tinguessin l'expansió del joc, però això canviarà a partir del proper mes de febrer. Sembla ser que caldrà participar en aquests events, i que sigui quin sigui el resultat, tothom obtindrà aquests Pokémons.
Per tant, les batalles del 18 al 20 de febrer ens donaran Articuno, les batalles de l'11 al 13 de març al Zapdos i les del 15 al 17 d'abril al Moltres. Recordem que caldrà inscriure's als tornejos, com a molt tard, un dia abans de les batalles. Per a participar-hi, caldrà entrar a l'estadi batalla des del menú Versus i buscar l'opció de competicions o tornejos en línia. Molta sort! 2022 celebra els 20 anys de la saga Kingdom Hearts, una que a mi em va encandilar a Game Boy Advance amb el Chain of Memories i que també vaig disfrutar a PlayStation 2 i a la Nintendo DS. Per tal de celebrar aquest aniversari, Square Enix ha decidit portar a Nintendo Switch ni més ni menys que 3 llançaments: Kingdom Hearts 1.5 més 2.5 Remix, Kingdom Hearts HD 2.8 Final Chapter Prologue i Kingdom Hearts 3 Remind. Només hi ha un problema, i és que aquests jocassos només estan disponibles en la seva versió cloud, o el que és el mateix, al núvol, digitals, a internet. Una pràctica que personalment no recolzo i que em sembla una manera molt dropa de fer un port a Nintendo Switch. Recordem que la mateixa empresa ja ho va fer amb Marvel Guardians of the Galaxy, i les crítiques no van ser massa bones. És que aquí se li acudeix obligar a estar connectada a internet a una consola portàtil per jugar. Ai... Tornem a tirar del catàleg retro per anunciar les noves arribades a Nintendo Switch Online. Disponible des de ja mateix, tenim el Banjo-Kazooie de Nintendo 64, un plataformes 3D ben divertit que ens transportarà de tornada a l'època que tots recordem com a més feliços, aquella on no existien els jocs Cloud Version. Si li teniu ganes, més us valdrà que us el passeu ràpid, ja que el mes de febrer el mateix servei ens portarà ni més ni menys que el Zelda Majora's Mask, un joc en majúscules. Aquests dos jocs, i tots els anunciats fins ara, els teniu disponibles amb la subscripció a Nintendo Switch Online i el passi d'expansió que ens dona accés a Nintendo 64, Sega Mega Drive i el DLC d'Animal Crossing. Gaudiu-los moltíssim i a veure quins seran els pròxims. És molt probable que els menors de 30 anys no conegueu Windjammers. De fet, jo el desconeixia fins avui, però l'he trobat molt interessant. Windjammers 2, la seqüela del joc arcade d'esports, arriba més de 25 anys després per aportar als nostres dies la frenètica acció que va petar-ho a la Neo Geo. Per als qui no el conegueu, vindria a ser un esport que versiona el conegut air hockey i aquesta segona part arriba carregada de novetats. Ja el teniu disponible per a descarregar en versió digital a un preu d'oferta de 17,99. De moment no tindrem versió física, tot i que s'espera que arribi més endavant. Un dels anuncis més interessants de l'any passat per a Nintendo Switch va ser el de Triangle Strategy, un joc de rol, estratègia i aventura amb uns gràfics que ens fan caure la bava. Aquest mes de gener se'ns ha revelat ja la portada, i com no podia ser menys, doncs també és impressionant. Recordem que el joc arriba a Nintendo Switch el pròxim 3 de març, i que les edicions per a col·leccionistes, així com també la versió física i la versió digital, ja estan disponibles per a reservar. Segur que ho peta. Abans de passar als bombassos d'aquest mes de gener, tenim notícies sobre el Life is Strange Remastered. I en aquest cas, doncs no són gaire bones. Sabem que per a la resta de plataformes, el joc, que està format per Life is Strange Remastered i Before the Storm Remastered, arribarà el dia 1 de febrer. Lamentablement, la data de llançament per a Switch s'ha hagut de posposar de manera indefinida, tot i que tot apunta a que arribarà més endavant aquest any. O això és el que ha dit l'equip de desenvolupament del joc al seu Twitter. Esperem que aquest retras serveixi perquè arribi ben polit. No com el GTA Trilogy. Ai, lo bo sempre es deixa pel final. I senyores i senyors, deixeu-me que em posi seriós. Fins fa menys de 3 mesos, servidor no havia vist ni una sola pel·lícula de Star Wars. Senzillament, em feien mandra. Vaig decidir donar-los una oportunitat i ara mateix només espero els dimecres per veure un episodi nou de la sèrie de Boba Fett. I si el món cinematogràfic és una passada, el dels videojocs ja us ho podeu imaginar. Desenes de jocs sota el seu nom, alguns de regulars, bastants d'excel·lents, i un que té tota la pinta que serà la cirereta del pastís. Senyores i senyors, ja tenim data de sortida de LEGO Star Wars The Skywalker Saga, un joc que serà el més gran fins a dia d'avui i que ens permetrà jugar al llarg dels 9 episodis de la saga, tot fent servir més de 300 personatges, una animalada. Apunteu la data, amics, 5 d'abril de 2022. Jo m'he vist el tràiler una vegada i una altra i una altra i una altra i només us puc dir una cosa. Això serà un pou d'hores i no me'n penso penedir. Versió física i versió digital ja estan disponibles per a la reserva. I per acomiadar-me en aquest primer repàs, tenim el primer gran llançament de Nintendo en aquest 2022.
Així és, el joc de Pokémon que ho canvia tot. Un abans i un després a la saga que no es pot comparar amb cap d'anterior i que de ben segur suposarà un nou rumb per als col·leccionistes de monstres de butxaca. Com a viciat que ha mamat Pokémon des de la versió groga, he comptat els dies a què arribés tal jocàs. Món obert, ambientació al passat, noves formes Pokémon, jugabilitat completament nova i actualitzada, semblances amb Monster Hunter. Per mi, abans de provar-lo, ja és un 10 de 10, i és que la saga necessitava una mica d'innovació. Sens dubte, serà un dels top ventes d'aquest 2022. Apuntat queda. Recordeu que podeu trobar-lo en multitud de botigues a partir del dia 28 de gener, i moltes d'elles ofereixen regals interessants si el reserveu. Espero que tingueu una molt bona visita a la regió de Hisui, i compta amb els Pokémon Alpha, que diu la llegenda que et poden enviar a l'altre barri d'una gardela. I fins aquí les notícies més destacades del primer mes de l'any. Espero que us hagi agradat. Si és així, deixeu-nos un bon like i un comentari per a més. Moltíssimes gràcies i ens veiem aviat. Adeu-siau!